Bon gran vespre, Mallorca, i bon gran vespre també de països catalans, no podria ser d'una altra forma. Qui podria dir, que deia Fons ara, i la poesia imprescindible, agraïment també, òbviament, al GOP per aquests 40 anys de lluita i resistència per la terra i pel territori, a la coordinadora llibertària, a l'assemblea de docents, a tantes i tantes lluites que omplen de contingut, d'utopia i d'esperança els nostres estimats països catalans. Serà difícil fer un resum de què significa estar a Matrix, és a dir, a un dels parlaments autonòmics, de fireta, de carta pedra dels països catalans, però sí que és veritat que com una intel·ligència és col·lectiva, el company el citava Gramsci, l'intel·lectual col·lectiu, també és veritat que abans d'anar-hi ja vam dir que sabíem on anàvem, és a dir, que teníem una lectura clara de que l'eficàcia política de ser un Parlament era limitada, que només era un estri polític més, un més, en la caixa àmplia i el ventall també, el repertori variat d'estris per al canvi polític i social als països catalans. Era un mes, dèiem que érem el cavall de Troia, en la vessant de l'autocrítica, ja sabeu que a Fons Major diem que som el poni d'Esparta, i això és en fase de construcció, és a dir, encara hem sortit d'Esparta, encara hem d'arribar a Troia, a Troia o a la Troika, que també lliguen les paraules, abans ho parlàvem amb els companys de Contrainfos, i per tant haurem d'arribar a Troia, s'haurà d'obrir el cavall i el cavall haurà de desembarcar el potencial emancipador, alliberador i llibertari que conté cadascuna de les lluites que omplen avui d'esperança als països catalans. Això respon també a la lògica que vam dir aleshores, ara fa un any, que 3 persones dins d'una Matrix i 3 persones dins d'un palau de poder, on es decideix que la vida de la majoria social serà pitjor, que el país tindrà menys sobirania, que seguirem submisos i obedients als mercats financers. No són res, són 6 peus. I aquí la força no són 6 peus, la força són 250.000 peus, que són els que van introduir aquell petit cavall de Troia ara fa un any als països, al Parlament autonòmic del Principat de Catalunya. Fer el balanç permetria parlar de la cara, de la creu i del canto. No ho farem, però sí que és veritat que dins d'aquella eficàcia política limitada, d'intentar portar la veu dels sense veu, d'intentar dur la veu de confrontar la realitat del carrer a la realitat del poder, hem fet el que hem pogut. Es podria haver fet molt millor, l'autocrítica sempre és imprescindible, però sí que és veritat, i aquí anem a revertir la inèrcia i la lògica de representació en la que no creiem, que si avui fa un any ens diuen que les bales de goma estarien prohibides, o que si avui fa un any ens diuen que el fracking estaria prohibit al Principat, o que si avui fa un any ens diuen que estem a les portes d'una llei contra l'homofòbia que serà la més avançada arreu del món, segurament haguéssim sigut escèptics, incauts o incrèduls. Avui és així, no gràcies a la CUP és només un estri al servei de les lluites socials i nacionals i el protagonisme, aquells que han aconseguit introduir i millorar, encara que sigui, com a dic, de contenció, les nostres malmeses condicions de vida han sigut els moviments socials. En el cas de les bales de goma, doncs la nostra estimada Esther, el Carles, el Nicola, el Jordi, tota la gent que ha perdut un ull en els darrers 9 anys, amb governs de dretes i amb governs d'esquerres. Cada vegada ens n'oblidem, 3 persones cegues sota Felip Puig, 4 persones cegues sota el tripartit. En el cas del fracking, òbviament, gràcies a l'ecologisme social i al territori en resistència, i en el cas de la llei contra l'homofòbia, doncs gràcies al compromís, a la constància i a la perseverança, a les grans maratons que són cadascuna de les lluites dels col·lectius LGTB. I ens ratifiquem en allò que vam dir, la nostra esperança no està al Parlament, està als carrers, està a cada barri i a cada municipi dels països catalans. Avui és on està dipositada l'esperança d'un futur diferent, d'un futur millor, d'un futur just per a cadascun dels racons dels països catalans. En un context que també es podria abordar, és a dir, la pitjor crisi política, social i econòmica des del final de la dictadura, en uns països catalans colpejats brutalment per la crisi, pel neoliberalisme, per la troika, que és qui modula avui les condicions de vida i treball arreu dels països catalans, d'uns països que se'ns escapen pel pagament del deute, és a dir, en el cas del Principat són gairebé 6 milions d'euros al dia que se'n van als mercats financers només a l'interessos del deute, és a dir, mercats financers que guanyen i s'enriqueixen amb el patiment de la nostra gent, i amb uns pressupostos de misèria,
d'exclusió social, de frau, arreu d'uns països catalans també colpejats profundament fa dècades per la corrupció. I malgrat tot, malgrat aquest sud d'Europa colpejat per una democràcia de fireta, per un autoritarisme creixent, abans hi feien referència i amb raó a aquesta ofensiva brutal durant tot l'any en termes socioeconòmics i també polítics, però en aquest darrer mes en termes profundament ideològics, autoritaris, regressius i conservadors. En apenas un mes ens han col·locat la llei verd, el projecte definitiu, ens han col·locat la llei de seguretat ciutadana de Fernández Díaz, és a dir, la nova llei de vagos y maleantes del neofranquisme d'avui, i ens han col·locat també un atemptat directe al dret de les dones, com és la regressió profunda en l'àmbit del dret al propi cos i la interrupció voluntària de l'embaràs. Una ofensiva neocon en plena regla. Per nosaltres, seguim insistint, l'esperança està fora. Avui la gran alternativa, perquè malgrat tot això, la crisi, la pobresa, 3 milions de persones en situació d'exclusió social als països catalans, uns països catalans amb gairebé 2 milions de persones a l'atur, amb 150.000 desnonats els últims 5 anys. Malgrat tot, la millor notícia que ha tingut aquest país ha sigut la gent. I en un sud d'Europa, també castigat per l'auge de l'extrema dreta, dels discursos de la impotència, dels discursos de l'odi racista i xenòfob, i també i sobretot per la cultura de la por, que és la vella forma autoritària de sotmetre societats senceres, aquests països catalans han demostrat novament quina és la seva capacitat d'incidència, de dissidència i de resistència. La marea verda a les illes, no cal ni dir-ho, ha sigut l'únic brot verd que ha tingut els països catalans, amb un altre brot verd que coneixeu prou bé i que també recorre als països catalans, que és la desobediència ferma i conseqüent de la plataforma d'afectats per la hipoteca, que estan desobeint cada dia l'especulació financera i els seus efectes perversos. Òbviament també al País Valencià hem vist com també després de dècades de màfia política i màfia econòmica, hi ha hagut les lluites contra el tancament de la ràdio televisió pública valenciana i òbviament, i també, com sabreu, la passada diada va ser una diada més, però també en aquest cicle cap a la plena llibertat política dels països catalans, amb 1,5 milió de persones intentant relligar els països catalans. Això ha passat avui, fa 3 mesos, al sud d'Europa. És a dir, encara som aquests països catalans que contra el que no existeix, que algú deia, però malgrat tot segueix existint, doncs són insumisos, són solidaris, són rebels i són resistents. I avui encara així seguim. Ho deia també la companya de la coordinadora llibertària, el camí és llarg i sempre és llarg. Això és una marató de fons, el camí és llarg, la lluita és per sempre, no s'acaba mai, res és per sempre, ni les victòries ni les derrotes, i això és com una planta que s'ha de regar cada dia, i per tant aquí estem intentant acumular més solidaritats, més suport mutus i més transformacions socials. A camí llarg passa curta, i aquest combat serà així, és a dir, hem de seguir acumulant i reteixint allò que més ha trinxat i deteriorat del neoliberalisme, que és el vincle social comunitari, la capacitat de ser solidaris, la capacitat d'entendre que som societats humanes i que per tant tenim vincles en comuns i que el futur és el lloc que compartirem i que a més serà compartit. Algú deia, el company de Som Països Catalans deia també que investiguin, que es donaran compte de què és la base de la solidaritat i que hi ha un país que ni es lloga, ni es ven, ni es compra, perquè simplement no està en venda, mai estarà en venda. Que investiguin, perquè els seus tecnòcrates militars seran incapaços de desxifrar encara avui que són els països catalans, els seus mercats financers seran impossibles de comprar-los i els seus parlaments seran incapaços d'inutilitzar-nos o marginalitzar-nos o aïllar-nos. Per això, projecte d'unitat popular i causa països catalans, aquest és el projecte de les candidatures d'unitat popular, que malgrat tot continuen sent, malgrat la imatge del Parlament dels 3 diputats, continua sent fonamentalment un projecte de reconstrucció política, social i econòmica dels països catalans des de la base municipalista. Des d'una base municipalista que, com venim de lluny i anem molt lluny encara, ho podríem vincular aquest 2014 a un 20è aniversari, que és l'aixecament zapatista als Alts de Chiapas, al sud-est de Chiapas, d'aquells emmascarats, d'aquells encaputxats que deien que tot és res per a nosaltres, per a tots, que deien detrás de nosotros estamos ustedes, que deien aquí el poble mana i el govern obeeix,
i des d'aquell zapatisme revisitat, on la CUP també se sent identificat en lluites basades en l'assemblea, en l'autogestió i en l'autoorganització. Lluites basades també en la reconstrucció d'uns països catalans massa i prou castigats, però que haurà de passar de la mobilització a l'activació popular, haurà de seguir insistint en la fertilitat de la desobediència civil, haurà de seguir insistint en la construcció d'alternatives quotidianes a cada un dels reptes i de les injustícies que el capitalisme senil ens planteja cada dia i que afortunadament ja existeixen milers i milers d'alternatives que estan construint el futur que vindrà. I complementàriament, i només complementàriament, aquesta via institucional que és la via del municipalisme, però insistim que és només un estri més. Ha de ser l'altaveu de les lluites populars, ha de ser l'altaveu de les altres veus i ha de plantejar-li els seus morros davant del poder, les seves injustícies, les seves contradiccions i què és el que estan fent en cadascuna de les seves decisions. Algú parlava també d'impotència. Podríem citar Blai Bonet, que ho deia clarament que calia lluitar i si no sabien lluitar caldria batallar perquè la impotència ens diria què cal fer, però permeteu-me que avui fem balanç d'un 2013, que és un any més de lluita i resistència als països catalans, acabi, com hem acabat moltes vegades, amb allò que deien les nostres àvies, amb allò que deien les nostres mares, en moments polítics i socials molt més complicats que el que ens toca viure ara. Una consigna que va quedar gravada a foc el 8 de maig del 1945 a les portes de Mauthausen, on els nostres supervivents de l'horror nazi-feixista van fer la promesa del mai més enlloc contra ningú i van immortalitzar el que és avui també la nostra consigna als països catalans. Un cop més, i els que calgui, no passaran. No us oblideu d'una cosa, en aquesta lluita no hi ha ningú imprescindible. Els únics imprescindibles sou vosaltres. Visca la